les translacions. Les translacions és moviments de punts o figures en a la mateixa distància i en la mateixa direcció que el mòdul. O sigui, sempre tindrem un vector, el v baixa, per exemple, i ens farà, i la figura o el punt es mourà en la mateixa direcció i a la mateixa distància. Per exemple, aquí tenim el dossier, diu, fes una translació del vector al triangle ABC. El triangle ABC, i utilitza aquest símbol perquè és un triangle, és ABC, està format per A, B i C. Doncs el que s'ha de fer és en cada un dels punts desplaçar-los en la mateixa direcció i a la mateixa distància. Per tant, comptem quants quadres són horitzontals, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i un vertical. Hem de fer amb cada un dels punts això. Del B, 2, 4, 6 i un vertical. Aquest seria el punt B'. Tots els punts resultat de la translació els diem prima. A, 2, 4, 6 i un a dalt. Aquest seria el A'. I el C, 2, 4, 6 i un a dalt. C'. I això és el que tenim en aquesta figura. Anem a veure un exemple. Donats els punts A2, el punt A2, 1 i el vector aquest, 5, 2, determina les coordenades del punt A' transformant de A per mitjà de la translació T. O sigui, tens el punt A i és el 2, 1, 2 horitzontal, 1 vertical, i l'has de traslladar així, 5, 2, el vector és 5, 2, per tant, 5, 1, 2, 4, 5, horitzontal i 2 vertical. Fem el mateix des del punt A. 2, 4, 5 i 2. Ja tenim el punt A'. Val? Molt bé, anem als casos concrets. Tenim aquests dos exemples, però he canviat les coses. He posat els punts 3, 2, 6, 2, 6, 5 i 3, 5. Doncs... punt 3, 2, 6, 2, 6, 5 i 3, 5. Vale, això li forma un quadre. Val. I diu que determina el traslladat a prima B per mitjà de la transició del vector tal. I jo he decidit que el vector era 5, 2, 5, 6. Per tant, haig de fer un moviment de 5 horitzontal i 6 vertical. Llavors, surto d'A, 5, 1, 2, 4, 5 i 6, 2, 4, 6. I tinc aquest, val? Hauré de moure això una miqueta i haig de fer això el mateix amb tots. 2, 4, 5, 2, 4, 6. Aquí, 2, 4, 5, 2, 4, 6. Aquí, 2, 4, 5, 2, 4, 6. I ja tinc els punts traslladats. Aquest seria la figura traslladada. I aquest li diríem, encara que posi els noms aquí, això seria el C', això seria B', això seria A' i això seria D'. I això no m'ho he marcat, però ho esborro. Sí? És un moviment dels punts o les figures en base a un vector que em donen. D'acord?